Hola, bon dia. Soc Jordi Cartanyà. Coordino a la Universitat Rovira i Virgili les iniciatives relacionades amb cocreació i desenvolupament de labs socials. Um, Aquesta és una estratègia molt recent de la universitat. Parteix de donar-nos compte, fa un parell d'anys, de la potencialitat que té les metodologies de cocreació i prototipatge amb equips interdisciplinaris d'estudiants que responen a reptes d'organitzacions i després donar-nos compte també d'aquest fenomen emergent dels labs en els quals el talent de la universitat pot cocrear junt amb altres talents de manera no jeràrquica i cocreativa. Per tant, canviem un paradigma, que és la transferència de coneixement lineal a la cocreació amb múltiples actors i persones, davant dels reptes complexos que tenim. La universitat ha definit 3 línies d'actuació. Una és la creació de labs propis. Estem impulsant un lab de transició energètica molt inicialment. L'altra és la coordinació i l'implicació amb altres labs que tenim a la regió, a Catalunya Sud, que n'hi ha uns 6 o 7 en marxa, i com la universitat pot ajudar en aquests labs en el futur. I l'altra és una altra estratègia, que és un programa pilot a Catalunya que se'n diu Col·laboratoris, que parteix de la hipòtesi de què passaria si integrem els col·laboratoris per regions, creant el que l'Artur Serra en diu el Sistema Universal d'Innovació Regional, en el qual els diferents laboratoris són com la màquina de prototipar el futur de la regió, integrant els laboratoris de diferents tipus que hi ha. Això és un experiment que s'ha iniciat aquest gener i que precisament ahir, en presència del conseller Puigneró, va presentar la primera fase d'aquest projecte. Ahir, 11 de juny, es va presentar la primera fase d'aquest projecte, com us deia. En quines accions concretes ha tingut impacte la Covid-19? Bé, per una banda, la Universitat Rovira i Virgili i les altres universitats catalanes i europees en general, el que han hagut de fer és una transició superràpida cap al món virtual, de la docència, de la gestió i anava a dir de la recerca, però evidentment no pots fer aquesta translació amb els àmbits on es necessita experimentar damunt del laboratori físic. Però més enllà d'això, en l'estratègia de Living Labs el que hem vist és que la innovació social i digital, afegint això, i digital, tindrà un protagonisme. Per tant, si, com deia abans, farem un pilot de transició energètica, un pilot de Living Lab, aquest Living Lab de transició energètica serà de transició energètica i digital, com la 5G, per exemple, ajudarà als nous sistemes de distribució i consum d'energia, en el qual anirem cap a democratitzar. Això vol dir molta gent produint energia, moltes persones, i la societat digital hauria d'ajudar a integrar-ho, això. Per tant, això ha sigut el que ha ajudat, crec, el Covid, a fer entrar el tema digital com a element substancial de la societat que ve. No és tant la digitalització de la societat el que volem dir, sinó que la societat digital és una societat diferent, que crea altres oportunitats per a tothom si som capaços que no quedi en mans dels lobbies i de les grans corporacions. Com serà la societat del futur des de la perspectiva dels Living Labs? Jo diria que els Living Labs, en vez de veure passar el futur, els han de crear, l'han de crear el futur. De fet, el futur et passa o el crees. Els Living Labs haurien de ser les estructures d'innovació, jo afegiria aquí una paraula que a vegades sembla grandiloqüent, i de consciència col·lectiva. Perquè d'escenaris de futur ne podem crear molts, els humans. Cal que en creem uns de diferents als que tenim ara, perquè la crisi ecològica, de disparitats socials que hi ha i econòmiques, i ara sanitària, tot és bastant fràgil, però està en les nostres mans crear-los. Per tant, els Living Labs i les agrupacions de Living Labs
el que poden ser, al meu entendre, és el motor d'un canvi d'innovació conscient, col·lectiva, per transformar i crear el futur que volem. I aquí m'agradaria posar el paper que tenen els joves. En aquests labs s'hi han d'integrar els joves, que són els que teniu o tenen més anys per crear aquest futur.